Falta un any per les eleccions municipals del 2027 i a Gent de Carrer coneixem tots els candidats i candidates a l'Ajuntament de Sant Boi. Avui ens visita Xavi Alejandre, què tal, com estàs? Hola, bon dia. Com diem, un any per les eleccions, et fa la sensació que és molt o que és poc el que queda? És poc, és poc. Ja ens hem de començar a generar candidatures, a generar propostes atractives per la societat i necessitem temps, i el temps corre rapidíssim. Doncs avui serà una bona oportunitat també per conèixer quines són les propostes d'Esquerra Unida de cara a aquestes eleccions del 2027, però abans també volem conèixer-te una mica, Xavi, abans d'entrar en matèria. Diries que la política ha format sempre part de la teva vida? Sí, des de sempre. Jo vaig estudiar Ciències Polítiques perquè m'interessava molt. En aquell moment era un altre context, 15M i doncs, molta efervescència a nivell social. I sempre m'havia interessat i vaig acabar militant a Esquerra Unida i des de llavors fins aquí doncs, no he parat. He anat assumint responsabilitats dintre del meu partit i vaig ser regidor de l'Ajuntament de Sant Boi. I a banda d'això, doncs, tot el que comporta la militància a nivell, en el nostre cas, a nivell de lluita social, evidentment. Clar, de fet, tu vas començar a entrar en política en un moment com de molta eufòria per part de l'esquerra. No sé si ho vas viure així. Sí. Ho vaig viure així, tot i que era l'eufòria, diguéssim, es va transformar en un partit o en un model que no era el nostre, perquè generalment aquesta efervescència del 15M va esdevenir en Podem i nosaltres vam continuar amb el nostre projecte netament transformador, que és Esquerra Unida. I vam arribar, evidentment, amb acords perquè també participàvem d'aquests moviments. Per què Esquerra Unida, en el teu cas? Bueno, clar, les trajectòries militants són com molt diverses. Jo vaig començar a militar a Esquerra Unida perquè en aquell moment en el que m'interessava molt la qüestió antiglobalització, els moviments antiglobalització, l'encarnava fonamentalment Izquierda Unida i el Partit Comunista. I és aquí on vaig acabar. Considerava i considero que la globalització imposada pel sistema liberal al final el que ha fet és atacar les identitats culturals dels pobles de tot arreu, homogeneïtzar les nostres societats i al final en benefici sempre del capitalisme. I vaig començar a militar per això i recordo perfectament que de les primeres campanyes que vaig participar era en aquell moment per la sortida de l'euro. Per tant, eren moments diferents, però bueno, aquí estem, continuem aquí. Com recordes la primera vegada que vas participar justament d'una campanya que vas haver de parlar davant de gent? Doncs molt nerviós, clar, jo era jove. Potser no tan jove com altra gent que s'inicia a política, perquè de les primeres vegades que vaig militar així com molt activament, potser tindria 22, 23 anys, però clar, estàs nerviós en el moment en què vols expressar el que opines davant de gent, però bueno, això es va solucionant a mesura que has de parlar. A més, em vaig trobar en una assemblea que era molt receptiva a les noves opinions i així ha estat sempre l'Assemblea d'Esquerra Unida. Per tant, em va ser molt fàcil incorporar-me a la dinàmica local. Clar, diries que això de la política, tot va venir en aquest moment ara que ens expliques, no? Però d'on et venia d'això? És a dir, per exemple, familiarment hi ha hagut molta tradició política a casa teva? No gaire. El que passa que jo sempre estava amb el meu avi havia estat un republicà que havia lluitat a la guerra, va estar en un camp de concentració i tal, i clar, realment bevia molt de les seves experiències i el fet republicà també va ser un dels motius per començar a militar a Esquerra Unida i era fonamentalment la meva ideologia i els meus ensenyaments a nivell de política van néixer de l'experiència familiar amb el meu avi. Els meus pares no era una cosa com molt rellevant per ells, però sí que és cert que en el cas del meu avi l'experiència i el trauma de la guerra el portava molt endins i era una qüestió que sortia molt habitualment. O sigui, el teu avi va ser com el teu primer mestre. Sí, totalment. Sí. I el tens ara present? Quan fas política sempre penses què estaria pensant el meu avi d'això que estic fent? Generalment sí. I continuo. I de fet, el meu avi va morir que jo era molt petit, O sigui, va morir que jo tenia 12 anys, però ja en aquell moment m'interessava la política, un friqui en aquest sentit.
Però sí que ho tinc present i penso si aquest és el camí que li hauria agradat i penso que sí. Aquell friqui de 12 anys que deies que ja li interessava la política, què pensaria si et veiés ara? Doncs no ho sé. Jo crec que estaria orgullós, perquè jo he intentat mantenir-me molt fidel al meu pensament, a la meva ideologia, a la ideologia que conforma el meu partit, i intentar no desviar-me, que moltes vegades passa en política, perquè la política té molts elements positius, però també té molts moments complicats en els que les persones, i es veu moltíssimes vegades, es desvien dels seus plantejaments inicials per qüestions que no entraré, cadascú sap les seves, i jo crec que aquell nen de 12 anys interessat per la política, el que esperaria és que el seu futur fos així, que continués defensant allò que pensava en aquell moment, evidentment, amb més experiència i amb més capacitat. Com és el Xavi Alejandre polític? Bueno, jo crec que sóc una persona, quan he estat en contacte, quan he estat a l'Ajuntament de regidor, amb la que és fàcil parlar, és fàcil arribar a acords si al final són bons per la classe treballadora, però que també sóc intransigent i no cal ser... No cal parlar malament ni elevar el to per ser intransigent, però les coses les tinc molt clares i amb aquestes línies i amb aquests posicionaments que debatem 1000 vegades a l'assemblea vaig fins al final. Per tant, jo crec que amb bones formes, però amb fermesa sempre. I com portes aquesta pressió d'estar al capdavant, no només del que representes aquí a Sant Boi, sinó, de fet, d'un partit polític tan històric com el que representes? Doncs jo ho porto molt bé i des que vaig assumir la coordinació d'Esquerra Unida ho he portat molt bé perquè tinc molt de suport de la meva militància. Per tant, per mi això és molt fàcil. Tenim una militància molt cohesionada i una militància que sempre dona suport, en aquest cas, a mi que la represento. I, evidentment, tothom pot tenir els seus errors i els seus encerts, però la militància sempre m'ha recolzat. Per tant, per mi és senzill aquesta tasca. En quin moment arriba el partit, diries, en aquestes eleccions? A les que falta, segons deies, poc. Nosaltres arribem en un moment que per nosaltres és transcendental. Arribem que nosaltres per primera vegada ens vam presentar en solitari a les anteriors eleccions. Vam tenir uns resultats bons perquè no ens van permetre entrar a l'Ajuntament, però considerem que l'esquerra, en general, no pot tornar a repetir els errors que ha repetit en diverses ocasions, i ho veiem convocatòria darrere convocatòria. Nosaltres fem una proposta oberta a la ciutat d'unitat de les esquerres, i l'estem treballant. Estem intentant treballar amb tota l'esquerra a l'esquerra del PSC. Tota l'esquerra a l'esquerra del PSC és Esquerra Republicana, també? També. Se li ha fet una proposta, per tant, a Esquerra Republicana perquè formi part d'aquesta coalició amb tots els partits d'esquerres. Bé, nosaltres de moment no hem fet cap proposta en ferm. Nosaltres el que hem fet és parlar amb tots els partits, a veure quina és la situació i com veuen generar un front unitari per disputar el PSC. I de moment, en aquestes converses, entenc que amb Comuns, amb Podem i amb Esquerra Republicana, quina està sent la resposta dels altres partits? O sigui, jo crec que la diagnosi és compartida, perquè no pot haver-hi altres diagnosis. 5 partits contra la maquinària del PSC i contra la maquinària de l'extrema dreta, sabem quin serà el resultat. Per tant, crec que tothom és conscient que una perspectiva, una candidatura que il·lusioni i que pugui aglutinar tots els vots i totes les esperances de la classe treballadora i de l'esquerra transformadora és un escenari millor que no presentar-nos tothom per separat. Clar, però aquesta candidatura per què hauria de tirar endavant Esquerra Unida? No, nosaltres no proposem liderar res. O sigui, nosaltres proposem que hi hagi una entesa entre tots els partits i ja ho veurem. Nosaltres sempre partim de la perspectiva que qualsevol procés que es faci d'unitat ha de venir determinat per la democràcia interna.
Mai hem cregut en els hiperlideratges i considerem que no és fàcil, però és possible posar-nos d'acord i garantir mecanismes de participació en la diversitat que té l'esquerra. Clar, el que passa que si deies que hi havia dues raons, no? Sobretot, després entrarem a parlar de política i què hauria de formar part, no? També de les accions que prendria aquesta coalició. Però deies, sobretot, per una banda l'extrema dreta, en parlarem, i per altra banda, aquesta maquinària que deies del PSC, que any rere any treu uns resultats que fan que pugui governar en solitari. Clar, el fet de que es vulgui desmuntar aquesta maquinària amb abans dos partits, ara un partit que forma part també del govern, com és Comuns, fins a quin punt pot ser això realista? Mira, nosaltres, com ja sabeu, havíem estat a Catalunya en Comú, de fet. Jo vaig ser el seu primer coordinador i la cosa no va quallar per una perspectiva que nosaltres teníem molt clara. No podem ser sempre la crossa del PSC si esperem que la gent entengui que som una alternativa. No serem una alternativa mai si portem des de l'any 97 governant conjuntament amb el PSC. Per tant, a nosaltres ens agradaria portar els comuns a aquesta visió de la política, entendre que necessitem també fer oposició per algun dia arribar a governar la ciutat i que la gent percebi que hi ha una alternativa forta i fiable a l'esquerra del PSC. Per tant, per fer una coalició les esquerres han de renunciar a algunes coses per a aquest bé comú del front. Tots haurem de renunciar. Tots hauríem de renunciar a alguna cosa. A què hauria de renunciar a Comuns, per exemple? Per nosaltres, hauria de renunciar a governar amb el PSC i més en majoria absoluta. Per nosaltres això no entra... A mi no m'agrada parlar de línies vermelles, però per nosaltres no entra dintre de la nostra pràctica política governar en la irrellevància del nostre espai. A què hauria de renunciar Esquerra Republicana? Bueno, clar, jo crec que Esquerra, que tots sabem que és la força majoritària de l'esquerra del PSC, si nosaltres féssim una candidatura conjunta de tota l'esquerra, doncs al final hauria de renunciar a ser ella l'únic actor d'aquí. Hauria d'arribar a acords, de generar discursos també unitaris i per tant això és un esforç per part d'Esquerra, evidentment. A què hauria de renunciar Podem? Mira, clar, no ho sé, jo estic parlant de partits que no són el meu, per tant, no sé Podem a què hauria de renunciar. Jo sé que Podem té, i a nivell nacional, té una perspectiva de visibilitat dels seus lideratges, de la seva marca, i en això hauríem de renunciar tots en aquesta nova proposta. Clar, Esquerra Unida també, per tant. El que renunciaria Esquerra Unida seria a que no hi hagi una candidatura només d'Esquerra Unida. Exacte. I a nivell de contingut polític, quins serien els grans eixos que hauria de tenir aquesta gran coalició de les esquerres? Clar, nosaltres hem intentat... Els programes electorals ja es faran més endavant, perquè entenem que l'edició d'un programa electoral s'ha de fer no només amb la gent que forma els partits, sinó també amb el teixit social, amb la gent que participa de la nostra ciutat. S'han d'escoltar les seves veus i han de ser programes que incloguin veus i perspectives més enllà de les pròpies dels partits. Que de fet això has explicat que va ser una de les raons per les quals no va entrar el teu partit a la coalició que es va fer el 2023. Bé, nosaltres el 2023 no vam entrar perquè va haver-hi un acord marc entre Podem i Comuns a nivell nacional i nosaltres no estàvem integrats a Comuns ni a Podem, per tant no se'ns va incloure. Però que sí que és cert que també hi havia aquesta part que deies, no? Volem fer nosaltres des d'Esquerra Unida una política que sí escolti els moviments socials. Sí, sí. Bueno, jo crec que aquesta perspectiva tots els partits de l'esquerra la tenen. I sobretot a l'hora d'elaborar el programa, perquè és que no hi ha una altra possibilitat. Tu no pots explicar la realitat d'una ciutat només des de la teva perspectiva sense escoltar les persones que ja estan treballant. Per tant, jo crec que això, a l'hora d'elaborar el programa, sí que tots ho tenen en compte. El que passa és que després entren les renúncies a les que estàs disposat a arribar o no per governar. I aquí sí que no estaríem d'acord.
que a nivell de temes als que atacar, el més immediat seria l'habitatge? Sí, per nosaltres proposem o elaborem 5 punts, que són com 5 punts bàsics per nosaltres, i el primer d'ells és generar una borsa d'habitatge públic i assequible. Això nosaltres sabem que és molt complicat, perquè la situació de l'habitatge no és Sant Boiana, de fet, no és ni de Catalunya ni d'Espanya. Hi ha una pressió i una manca d'habitatge determinada fonamentalment perquè l'habitatge és un negoci i un negoci amb el que s'especula i no es garanteix el dret de les persones a tenir un habitatge digne. Llavors, davant d'aquesta situació que no podem canviar des de Sant Boi, nosaltres proposem alternatives que sí que poden millorar les condicions d'accés a l'habitatge a Sant Boi. Proposem aquesta borsa que suposadament existeix, però que pràcticament no hi ha pisos, no està disponible al conjunt de la ciutadania, no hi ha un portal on la gent pugui veure... Bueno, van per sorteig. Exacte. Van per sorteig. El que sí que es pot apuntar la gent, Es però... pot apuntar a la borsa d'habitatge, sí. Evidentment que no pot ser per tothom si hi ha un sorteig perquè hi ha els que hi ha. Sí, a més jo recordo en alguns moments, no sé ara com estarà, però recordo en alguns moments que havia preguntat quants pisos disponibles n'hi havia i la resposta era 0. Per tant, hi ha hagut molts moments en aquesta crisi de l'habitatge en què no hi ha hagut oferta pública d'habitatge. El que sí és cert és que diuen que a nivell de pisos buits no és que n'hi hagi 0, sinó que des de l'Ajuntament no es pot fer aquest estudi perquè diuen que s'ha intentat fer i que, per exemple, feien un cens de pisos buits, enviaven una carta i hi havia gent que vivia allà i responia, que, per exemple, és l'últim que es va explicar al ple municipal. És a dir, el que diuen és que no és que hi hagi 0, sinó que no es pot fer un cens de pisos buits. Per exemple, l'Assemblea de l'Habitatge diu d'acord, però Hospitalet el té. Sí, no, jo em referia a pisos disponibles per lloguer... Ah, disponibles. Pensava que eren pisos buits. Per llogar a la gent. Hi ha hagut molts moments en els que directament no n'hi havia. Per tant, si tu estaves en una situació d'emergència habitacional, doncs no hi havia pisos a disposició. El tema dels pisos buits que n'hi ha a la nostra ciutat, jo recordo quan era regidor que el propi Ajuntament havia fet un cens, en general s'havia fet un cens a nivell del Baix Llobregat i es deia que al voltant del 10% del nostre parc d'habitatge eren pisos buits. No sé si aquesta xifra és real, sinó quins d'aquests pisos estan en condicions de ser utilitzats per viure adequadament. No ho sabem i crec que l'Ajuntament hauria de fer un esforç per saber-ho. Però també crec que s'hauria de fer un esforç per intentar que l'oferta que pugui haver-hi a nivell de lloguer es vehiculi a través del propi Ajuntament amb preus públics, garantint als propietaris d'aquests pisos unes condicions avantatjoses perquè aquests pisos es puguin llogar a un import que fugi d'aquesta especulació desorbitada que tenim a la nostra ciutat. O sigui, pisos a Casablanca per 1.200 euros, 1.500, lloguer de temporada a la nostra ciutat. Crec que necessitem polítiques valentes per fer-hi front. Clar, quines serien les accions concretes que es podrien emprendre en aquest sentit, no? Perquè, com deies, hi ha una part de la responsabilitat que, evidentment, no és municipal, no? Es pot fer fins a un punt. Quines serien les polítiques concretes d'Esquerra Unida perquè això passés? Clar, nosaltres considerem que cal crear una empresa pública que gestioni aquesta qüestió. Municipal. Municipal. L'Ajuntament de Sant Boi ja té empreses públiques que gestionen diferents aspectes de la nostra ciutat, per exemple les escombraries o el Centre Especial de Treball igual som. Però nosaltres proposem que hi hagi una empresa pública que gestioni la qüestió de l'habitatge. I n'hi ha diferents alternatives. Una és aquesta, oferir una proposta atractiva perquè els pisos es lloguin a través d'aquesta empresa pública. I també està l'opció d'anar ampliant el teu parc d'habitatge mitjançant la compra d'habitatge, que altres ajuntaments ho han fet, que l'Ajuntament de Barcelona a l'època de l'Ada Colau ho estava fent, i són alternatives que no alleugiran el preu de l'habitatge immediatament, però sí que poden significar
doncs, una resposta a les persones que tinguin doncs, una emergència habitacional. Clar, almenys posar una tirita. Exacte. El que no puguin arribar als serveis socials, que... És que la solució de l'habitatge, sota la nostra perspectiva, només es resoldrà quan l'habitatge es garanteixi que deixi de ser un bé especulatiu. O sigui, nosaltres considerem que, i si entrem dintre, si considerem que ha d'haver-hi propietat privada o no, entenem que la propietat privada del teu pis s'ha de garantir mentre garanteixi el dret de l'habitatge, però que la propietat privada no pot ser un dret il·limitat. Llavors, considerem que no s'hauria de permetre que la Caixa, que Blackstone tinguessin milers i milers de pisos, que una persona tingués 20-30 pisos que llogués i que fes negoci amb això. Llavors, això no ho podem canviar des de Sant Boi, aquesta és la nostra perspectiva a nivell general, però pensem que s'ha de posar fre a la propietat privada il·limitada, si no serà impossible. Clar, l'únic al que tens accés a l'hora de regular això que deies, de qui té més pisos, qui no els té a través de l'IBI, en aquest sentit es proposa alguna cosa des del partit? Sí, bueno, nosaltres vam estar molt en compte del que va fer l'Ajuntament. L'Ajuntament va treure el recàrrec de l'IBI als pisos buits, crec que era l'any 2023, 22 o 23, i estàvem en compte perquè tot i que és una mesura que no... O sigui, un recàrrec de l'IBI no t'implicarà que tu lloguis el pis a un preu raonable. No condicionarà la decisió. No. Però sí que al final et pot donar a tu uns ingressos com a Ajuntament que et pots revertir en afavorir l'accés a persones que ho necessiten a un lloguer assequible. Llavors, no entenem per què aquesta mesura es va deixar d'utilitzar. Evidentment, en aquell moment vam votar en contra d'aquesta ordenança fiscal i la nostra proposta és aquesta. I, de fet, la vam tornar a presentar a l'Ajuntament. Sí. Una altra de les propostes que també es feien el 2023, que no sé si és una cosa que es manté, és la municipalització també, en aquest cas, dels serveis públics. Poseu, per exemple, l'atenció domiciliària, com un dels temes que s'havien d'atacar. Això encara formaria part de la campanya de cara a 2027? Totalment. O sigui, la municipalització dels serveis públics i més del servei d'atenció domiciliària va ser un dels nostres cavalls de batalla quan vam tenir regidor, i ho continua sent ara. De fet, jo recordo que vam ser els únics que votàvem en contra de la licitació a la cooperativa Suara, constantment. Estem en contra perquè al final, quan tu externalitzes un servei públic, al final el servei, els usuaris tenen aquest servei, però qui l'està pagant és el treballador amb el seu sou. Entre el que paga l'administració pública i el que rep el treballador n'hi ha un biaix que es queda l'empresa. M'és igual que sigui una cooperativa, que sigui una ONG, però guanya diners a través de l'explotació de la classe treballadora. Dèieu que entre 10.000 i 8.000 euros l'any. Sí, o sigui, Suara, de l'Ajuntament de Sant Boi, rep 4 milions d'euros l'any per la prestació del servei d'atenció domiciliària, però és que Suara s'emporta el 70% de totes les adjudicacions de Catalunya, dels ajuntaments, si considerem l'import de les adjudicacions. És una cooperativa formalment, però per nosaltres és una empresa més que paga salaris de misèria a les treballadores, que no rossen, o sigui, tenen el salari mínim. Actualment, amb el nou conveni hi ha la perspectiva que es vagi ampliant el seu salari, però unes condicions, doncs, moltes vegades d'explotació. Sí. Creus que la paraula municipalització en general, deies abans de l'habitatge, també dels serveis, li fa una mica de por dir-la a l'esquerra? Doncs no ho sé, a nosaltres no ens fa por. O sigui, no sé si algú li fa por, crec que s'ho hauria de replantejar. Perquè al final, quan nosaltres parlem de municipalització, parlem de municipalització de serveis que són bàsics per a la ciutadania, com és el servei d'atenció domiciliària. O sigui, quan una persona no pot moure de casa, necessita una atenció mèdica que nosaltres considerem
això sí que transcendeix a l'Ajuntament de Sant Boi, que aquesta atenció hauria d'estar integrada dintre del Servei Català de Salut, o sigui, no hauria de ser com una cosa a banda que gestionen els ajuntaments, hauria de ser una cosa ja integrada. Crec que la sanitat hauria d'anar des del moment en el que neixes fins al moment en el que mors i rebre l'atenció que mereix la nostra gent, i més la nostra gent gran. O sigui, nosaltres quan parlem de municipalització parlem de serveis bàsics de la ciutadania i de serveis que al final es proporcionen, però es proporcionen amb un guany a un intermediari que l'únic que fa és gestionar la provisió d'aquest servei. O sigui, nosaltres pensem que si hi ha un guany econòmic per una empresa intermediària per prestar un servei bàsic, doncs aquest guany es pot eliminar en benefici del salari de les treballadores. Feia la pregunta perquè has dit també en diverses ocasions que moltes vegades a l'esquerra hi ha com discursos molt bonics, però que a vegades no s'acaba d'anar a l'acció. Això per què? Què és el que falta? Clar, jo crec que això potser entraria dintre de les renúncies que a vegades hem de fer o de les renúncies que alguns fan per governar, no? Nosaltres, si tenim una idea clara i tenim un model clar, crec que l'hem de defensar fins a les últimes conseqüències. I el nostre model, el de municipalització dels serveis públics, és evidentment contraposat al model del Partit Socialista. El Partit Socialista és el partit, juntament amb Junts, que ha apostat per l'externalització dels serveis públics i el resultat sempre és el mateix. O sigui, l'externalització d'un servei públic acaba en una pèrdua de qualitat per l'usuari i en una pèrdua de salari pels treballadors. Això per una banda. Una altra cosa que també explicaves és que a l'època que sí que estàveu al ple municipal presentàveu mocions que ningú s'atrevia a presentar. Quines són les mocions que presentaria Esquerra Unida que ningú més s'atreveix a presentar en cas de que tingueu representació el 2027? O sigui, jo no sé si eren mocions que ningú s'atrevís a presentar, però potser eren mocions que pels altres partits no eren la seva prioritat. O sigui, per nosaltres la prioritat de la nostra candidatura sempre és la classe treballadora. O sigui, nosaltres enfoquem la nostra línia política i la nostra militància en el benefici de la classe treballadora, perquè nosaltres som treballadors i perquè el que mou l'economia, el que construeix la nostra ciutat, som els treballadors. Per tant, hem de fer política pels treballadors. Per tant, les nostres propostes mai eren ni mai seran propostes estètiques, sinó propostes que signifiquin realment una millora material per la classe treballadora. Si es donés el cas que amb aquesta unitat de les esquerres es aconseguís un resultat que no deixés el PSC en majoria absoluta, aquí sí que entraria la possibilitat de pactar per formar part del govern? Clar, això s'hauria de decidir col·lectivament, no ho hauria de decidir, evidentment, Esquerra Unida, ni molt menys jo. Sota la meva perspectiva, seria en funció de quins beneficis aconseguíssim per la classe treballadora, des de la nostra perspectiva. Quines serien les línies vermelles? Les línies vermelles per arribar a un acord amb el Partit Socialista? Sí, o mira, fem-ho al revés. Què seria imprescindible que s'oferís des del Partit Socialista perquè en aquesta coalició, almenys pel que fa a la posició d'Esquerra Unida dins d'aquesta coalició, es pogués entrar a formar part del govern? Per nosaltres, per exemple, la municipalització del servei d'atenció domiciliària és una línia, perquè el que no pot, l'Ajuntament no pot ser una font de precarietat amb moltíssimes treballadores. Això, que considerem que la provisió d'aquests serveis ha d'estar ben remunerada. I després, aquestes línies que t'estava explicant, no, d'una política valenta amb la qüestió de l'habitatge, i això no ho solucionarem construint habitatge públic, perquè el sòl és limitat i també s'ha de protegir els espais, els pocs espais verds que ens queden a la ciutat. I una de les nostres demandes històriques també és la creació d'una residència pública per la gent gran. O sigui, evidentment, en el moment en el que en aquesta hipotètica situació en la que haguéssim d'arribar, entrarien en joc moltíssimes més coses.
però aquestes serien per nosaltres línies fonamentals. Una aposta clara pels serveis públics, pel treball de qualitat de les persones que proveeixen aquests serveis públics, i una ciutat també que aposti per una ciutat més verda, més accessible per tota la ciutadania. I si el PSC tingués majoria absoluta, et compromets a no entrar dintre el govern, per tant. Exacte. Sí, això mai... Això no passarà. Això no passarà perquè per nosaltres aquesta qüestió l'hem debatut intensament i internament a la nostra militància. Aquesta qüestió ens va portar... Genera debat dintre del partit? No. No genera debat. O sigui, hi ha unanimitat en aquest aspecte. Però aquesta qüestió ens va portar a nosaltres a trencar una coalició de 30 anys d'història amb Iniciativa per Catalunya i no tirarem enrere. Vull dir, si vam trencar amb els nostres companys de viatge des del 98 i potser abans fins al 2019, doncs no tirarem enrere. No entrarem en un govern o no hi haurà un regidor d'Esquerra Unida en un govern amb majoria absoluta del Partit Socialista. Deies que una de les raons per crear aquesta coalició de partits d'esquerres era intentar fer front a aquestes polítiques del PSC que dèieu que voleu combatre, i l'altra és el creixement de l'extrema dreta. Ara mateix hi ha 2 regidors de Vox, sembla que es presentarà també Aliança Catalana. La teva intuïció política et diu que l'extrema dreta anirà a més el 2027 pel que fa a resultats? Clar, les dinàmiques municipals són diferents també a les dinàmiques que hi ha en altres circumstàncies o en altres convocatòries electorals, però jo crec que l'amenaça és prou important perquè hi fem alguna cosa. No sé quins resultats tindran, però sí que, clar, aquests 2 regidors de Vox, jo potser també aniria sumant els regidors del PP perquè assumir les línies polítiques de l'extrema dreta doncs et converteix a tu també en extrema dreta. Però has vist que els últims mesos el PP agafés aquestes posicions i que mutés cap aquí, o ha sigut una cosa, diries, que de tota la legislatura? Clar. Del mandat, disculpa. Clar, jo crec que el Partit Popular, no només a Sant Boi, a nivell general, té por que li mengin els votants per l'extrema esquerra, perquè l'extrema esquerra està lliure... Ai, perdona, l'extrema dreta. Tant de bo. A veure si l'argumentari d'extrema dreta l'agafem tots, aquí. L'extrema dreta està lliurant una batalla cultural a la que la dreta convencional sembla que s'hi ha sumat, no? I té por que els seus votants es sentin atrets per aquestes propostes que evidentment són més noves, més antisistema, i llavors assumeix aquest discurs com a propi. Per tant, crec que el mateix que passa, i pel que he vist als nostres plens, el mateix que passa a altres llocs, a altres administracions, passa a l'Ajuntament de Sant Boi. Clar, passa a l'Ajuntament i està passant al carrer i segurament a altres nivells, en el sentit que, per exemple, al vostre partit polític, també a l'Espai Fil Roig, s'han patit pintades amb simbologia d'extrema dreta. Què diu això de la ciutat? Bé, jo realment crec que no hi havia cap moviment organitzat per fer-nos esvàstiques i penso que al final quan reps aquests atacs vol dir que incomodes a determinades persones i llavors nosaltres estem perfectament, ho assumim perfectament i que incomodem i ens agrada de fet incomodar a persones que no assumeixen reivindicacions com per exemple de Palestina, els drets humans, un genocidi que s'està perpetrant. I per això també vam pintar la nostra seu amb la bandera de Palestina, sabent que probablement rebria atacs. Però ens és igual, ho tornaríem a fer, nosaltres som el que som i així serà fins al final. Doncs arribarà aquestes eleccions el 2027. Explicaves que una de les coses que volíeu canviar respecte a la del 2023, on veu que a prop però no veu aconseguir representació, és el fet de fer una candidatura unitària. Això seria pel que fa a presentar-se, diguéssim, però pel que fa al contingut polític, que és el que s'actualitzarà des del partit per no repetir aquests resultats i que, per tant, pugueu tenir representació al ple municipal. Clar, jo crec que el contingut polític et refereixes a la proposta que fem política a la ciutat. Jo crec que
aquest realment no era el problema. Si mirem les propostes polítiques que fèiem els partits d'esquerres, i nosaltres hem fet aquest esforç de veure com eren els programes electorals d'en Comú Podem, Nostra, la CUP, Esquerra, divergeixen molt poquet. Per tant, aquesta proposta política que podrien fer les esquerres samboianes unides en un mateix front té molt de suport popular. O sigui, té prou suport popular per fer front a una majoria absoluta del PSC. Però què ha passat aquí llavors? Perquè aquests partits que esmentaves, la CUP no, però la resta van treure millors resultats que Esquerra Unida. Clar, sí, sí. O sigui, clar, en Comú Podem va treure 1.900 vots, nosaltres 1.200, i Esquerra, doncs, 3.000 i pico. Nosaltres, en aquest sentit, doncs, som els que ens vam quedar fora juntament amb la CUP. Però la proposta unitària que féssim crec que seria com molt fàcil d'elaborar, perquè ja les propostes que presentàvem ja eren més o menys similars. Per tant, no crec que aquí hagi d'haver-hi un problema. Nosaltres sempre que participem de qualsevol front i sempre que intentem dur a terme les nostres propostes, intentem que hi hagi una visió molt més de classe treballadora. Més enllà de la promoció dels drets individuals, nosaltres considerem que hem de promoure i hem de fer especial incidència amb els drets col·lectius i fonamentalment de la classe treballadora. Per tant, allà on estem, la nostra perspectiva és una perspectiva de classe i així seria en un futur front d'esquerres. Per tant, si no hi ha divergència de contingut, sobretot entenc que hi ha diferència de partits. Sí. I de dinàmiques polítiques. Sí. I contra això és el que volem lluitar a Esquerra Unida. A nosaltres, i us soc molt honest, a nosaltres aquesta política ens sembla molt infantil. Hem de deixar de banda quines són les nostres divergències, fins i tot potser a nivell personal, a nivell de històricament quins han sigut els recorreguts dels nostres partits. L'amenaça és molt clara, l'amenaça va per tots nosaltres i nosaltres no li podem donar resposta dividits en qüestions que a la gent li importen molt poc. Però hi ha diferències personals entre gent dels partits de les esquerres? Bueno, no ho sé. No ho hagués dit mai, no ho hagués dit mai. Si hi haguessin, les hauríem de deixar de banda, en condicional. Xavi Alejandre, gràcies per visitar-nos a Gent de Carrer i per dibuixar aquest camí cap a les eleccions del 2027. Gràcies a vosaltres per convidar-nos sempre.